Bon dia. Nosaltres som el servei d'atenció a les empreses. Requerir la nostra feina consisteix en assessorar i donar suport a les empreses en el compliment de la responsabilitat social corporativa. I això ho fem de dues maneres. Per una banda, tenim un servei d'inserció laboral que té l'objectiu de fomentar la inclusió laboral de les persones amb sordesa al mercat de treball ordinari. I és per això que tenim una borsa de perfils amb una qualificació molt diversa. De fet, et sorprendria la diversitat de perfils que poden tenir cabuda a la teva empresa. I per altra banda, també realitzem altres tipus d'aliances i col·laboracions, com pot ser el voluntariat corporatiu, donacions, formacions o participant directament en els nostres projectes socials. Així que, si t'interessa, contacta'ns i en parlem.